Aquests instruments que acabeu d'escoltar són els timbals. Formen part de la família de la percussió, una família molt àmplia que té instruments molt petits, instruments molt grans, instruments més senzills o conjunts d'instruments més complexes. Els instruments de percussió els podem trobar en molts estils musicals diferents, des dels timbals que acabeu d'escoltar, que els trobem a l'orquestra simfònica, des dels bongos, que els trobem en un grup de música cubana, passant per la bateria, que és un instrument típic en els grups de jazz, de rock o de pop. Però com podem diferenciar aquests instruments dels altres? Veiem-ne les característiques. Els instruments de percussió es poden diferenciar segons el material amb el qual estan fets o de quina manera els toquem. Però el que està clar és que tots ells sonen quan els percutim. Podem percutir amb les mans, amb les masses o amb les baquetes. I podem percutir sobre superfícies de metall, de plàstic, de fusta o fins i tot de pell. Tots els instruments de percussió tenen una caixa de ressonància que ajuda a projectar el so. Un so que varia segons la mida d'aquesta caixa. Un bon exemple per veure aquesta diversitat és la bateria, que inclou varis instruments en diferents mides i de diferents materials. Veiem com sona. Us heu fixat que amb la bateria podem fer sons aguts i greus, però no podem fer pas notes musicals? També existeix un grup d'instruments de percussió que en diem d'afinació determinada i que sí que pot fer notes musicals. Un bon exemple n'és aquest instrument amb tecles de metall, el vibràfon. Sabíeu que el compositor Gustav Mahler va escriure una simfonia on hi volia 3 cops forts de martell? I com que aquest instrument no existia, es va haver de construir un martell immens i una superfície de fusta capaç de resistir tanta força. Ara ja sabeu com funcionen els instruments de percussió. En voleu construir un? Doncs no us perdeu els vídeos de la nostra fàbrica d'estar per casa. I si mai trobeu una caixa, uns timbals, un vibràfon o uns plats, no dubteu en percutir-los, no us farà cap mal.